Diria que vaig començar a escriure poesia perquè estava, com molta gent, enamorat. I estava enamorat i la dona me va deixar i quan me va deixar me va pegar un hosti tan gran que hagués hagut d'anar al psiquiàtric i com que no tenia temps per anar al psiquiàtric em vaig posar a escriure. Vaig començar a escriure i ja no vaig aturar. I això tenia 18 anys. I dels treballs dels dies és un llibre que no té voluntat, en el principi no tenia voluntat de ser llibre, passa que després, quan tens ganes de fer-lo llegir, simplement dius, hòstia, mira, tenc qualque cosa que pareix interessant i me faria ganes que la meva gent, entre cometes, el pogués llegir. I diguem que és com quan surts de casa teva, que tu t'abasteixes i te presentes un poc per sortir mínimament arreglat en el carrer, i del fet de tenir un cúmul de coses que volia fer llegir els meus companys, me va fer cercar-li un sentit en el material que tenia. I m'ho vaig adonar a poc que hi havia una sèrie de temàtiques que apareixien, com eren l'odi, com eren el poble, com eren els mètodes, com era escriure, què és el que és escriure, com era el sexe, com era també jo i l'estranger, perquè visc a l'estranger, i em vaig adonar que hi havia aquesta sèrie de temàtiques que apareixien, comunes a una sèrie de poemes, i tot això amb el fet que m'havia influït molt una lectura d'un llibre que es diu Els treballs i els dies, justament, que és de Hesíode, un autor grec, un clàssic grec. La conjugació d'aquestes dues coses va fer que sorgissin els meus treballs i els meus dies, i d'aquí surt el llibre, simplement. No diria que són els clàssics que m'han influït, són els clàssics que me conten qualque cosa que m'interessa jo. I en aquest cas la cosa que m'interessa era l'agricultura i la societat agrícola de l'època, perquè en Hesíode, Els treballs i els dies, xerra molt d'agricultura, si ho pots llegir d'altres maneres, però hi ha una lectura agrícola que és molt important, i dels treballs i els dies, i quan vaig trobar aquell llibre que me xerrava de la societat agrícola d'aquell puesto de Grècia on vivia en Hesíode, me va xocar molt, me va marcar molt, me va agradar moltíssim, és un llibre que és impressionant, i això ha hagut Hesíode, però també hi ha hagut, evidentment, Homer, l'Odissea d'Homer també és un llibre que m'ha agradat molt. Per què? Perquè també hi trobo reminiscències de coses que m'interessen a jo sobre història de l'agricultura i sobre història de les societats, i altres clàssics també que m'han anat agradant, com per exemple en Virgili, les geòrgiques. Diguem que hi ha una sèrie de llibres que marquen certes etapes de la història de l'agricultura que són molt interessants. El fet d'haver partit a l'estranger m'ha influït, evidentment, per escriure, sobretot perquè tenc una cosa que potser altres no tenen, encara que no m'ho vull tirar floretes, però és el fet també de poder-se comparar. És com si jo de vegades me veiés a jo mateix des de fora, visquent a l'estranger. El fet de veure d'on surt jo, surt de Mallorca, surt d'una família també, d'una família mesclada entre mallorquins i castellans, i el fet de, primer per aquesta primera mescla entre mallorquins i castellans, ja me dona una visió relativament externa a la meva mallorquinitat, i el fet d'haver partit a l'estranger me dona una altra capa més de lectura forània a la meva vida i a la meva cultura. I això sí que fa que m'imagino que construïsqui una poesia i una poètica un poc diferent, tal vegada, i aquesta poètica o aquesta poesia i la d'aquest llibre dels treballs i els dies, com s'inclueix dins el que jo faig, no són coses que tingui gaires pensades, són coses que se van fent de tot soles, però m'imagino i penso un poc en Whitman, en Walt Whitman, que anava fent que la seva obra era una obra que es feia, era un work in progress, que en deim, era un treball en continu, i que finalment jo m'imagino que els llibres se van incloent els uns en els altres, per donar un moment a un altre, no sé quan, una unitat molt més gran que no únicament la d'un poemari. Projectes sempre n'hi ha, això és lo guapo, això és el que ens fan endavant, i projectes n'hi ha. Tenc un, que són dos, que sí que ara m'agafaran un pot de temps, dic encara tindré 6 mesos, més o manco de traducció, perquè la traducció és qualque cosa que me fa escriure, quan tens períodes de sequera que no escrius perquè no escrius. El fet de traduir és una manera de mantenir-se lligat en el fet literari, i ara tinc 2 projectes de traducció que m'agraden molt, d'un autor martiniquès de la Martinica, d'aquesta excolònia francesa, un autor que m'agrada molt, que xerra sobre la colonització, i
que he de traduir ara per una editorial. Això és un projecte ben interessant. Altres projectes potser és començar a tocar un poquet l'assaig, d'una manera un poc política, perquè crec que el moment ho requereix, i no estaria malament ficar-s'hi un poquet i dir la nostra. Jo diria a la gent que llegeixi poesia perquè és una manera de viatjar. És una manera de viatjar en el temps, de viatjar en l'espai, que també mos es permet de fer amb la novel·la, amb l'assaig històric, amb altres dominis, en filosofia també se pot viatjar. El que passa que en la poesia, dins el món en què vivíem, les poesies tenen tendències més curtetes que un assaig i que una novel·la, i a vegades trobem la mateixa potència de viatge dins un poema de 10 línies que dins una novel·la de 300 pàgines. I això, bueno, ens deixa temps per fer altres coses també, i això està molt bé. Per què plora la mandràgora davall el llit? De qui o que té por? Per què la mandràgora no era mandràgora abans? Per què la papallona no treu la trompa davant la flor? Qui li ha aixafat el cervell? Que s'envoli la mandràgora. La papallona és un monstre.